La tecnologia que hem desenvolupat és un sistema de visió per computador que permet monitoritzar el comportament i el benestar i la salut dels animals en les granges de producció i en centres d'experimentació. I aquesta solució permet medir fenotips que fins ara no es podien medir per incorporar-los en esquemes de millora genètica, i també et permetria generar senyals d'alarma per detectar canvis en el comportament dels animals que puguin indicar la presència d'una malaltia o d'un dèficit en el maneig dels animals. Es basen en algoritmes d'intel·ligència artificial que et permeten la detecció dels animals en els diferents fotogrames que té un vídeo. Instal·lem càmeres en el sostre de les granges que enfoquen els animals de dalt a baix, que així evites les oclusions entre els animals. Podem detectar si estan menjant, si estan bevent, si estan descansant, també la postura en la que descansen per detectar problemes que els hi faci mal i descansin més lateralment. El sistema l'hem desenvolupat aquí en centres d'experimentació. El sistema seria adaptable a qualsevol tipus de granja comercial de Catalunya. Tenim una primera versió desenvolupada, però l'estem millorant amb noves eines d'entrenament i també buscant algoritmes més eficients també que et permetin reduir el cost de computació i també abaratir els costos en general de la solució. Ens movem al voltant del 95%, entre el 95 i el 99% de detecció dels animals en els fotogrames. Els animals sempre s'estan movent i interaccionen entre ells. A vegades perds la identificació de l'animal. Doncs ara el que estem fent és desenvolupant algoritmes que et permetin reidentificar l'animal quan es perd aquesta identificació, que puguis reidentificar l'animal.